El Covisa Manresa ha de remuntar un resultat advers de 5-1 aquest proper dissabte davant del Cerdanyola per aconseguir seguir endavant en el play-off d'ascens a la segona divisió estatal de futbol sala. El partit es jugarà dissabte a les 6 de la tarda al Pujolet. El Covisa Manresa, que ja pensa en remuntada, va sortir amb males sensacions de Cerdanyola pel resultat advers, pel seu joc i també per algunes decisions arbitrals polèmiques que des del club manresà consideren que van influir en el resultat. Aquesta acció, en la que el jugador del Manresa, el Lavado, va rebre un cop i va acabar amb targeta per al jugador manresà, mentre que el jugador Cerdanyola, que ja tenia una targeta groga, no va veure cartolina per l'acció. D'altra banda, el club manresà reclama també un penal clar en aquesta jugada per mans del jugador local, mentre que aquest cop no va rebre càstig per part de l'aparell arbitral. També és ben cert que el Manresa ha de millorar molt les seves prestacions al Pujolet per poder evitar rebre tants gols com va rebre a Cerdanyola. Ara, per tant, és moment de passar pàgina del que va passar i omplir el pavelló del Pujolet per intentar una remuntada que, malgrat que és difícil, no és impossible per als homes que entrena Borja Burgos.